Dimarts passat, Sant Pere de Ribes tornava a convocar el seu plenari i una vegada més el debat nacional hi va tornar a ser present, va estar sobre la taula. Aquesta vegada a partir d'una moció en contra de la criminalització dels comitès de defensa de la República, els CDRs, una moció que va tornar a posar de manifest el desencontre entre el govern del PSC i el grup d'Unitat Municipal 9. Tomàs Carandell, regidor de UM9-CUP, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. De moment tot bé. Sí, molt bé. Sí, anem. Dèiem d'aquesta moció dels CDRs, deixi'm començar l'entrevista amb aquest tema, amb aquesta moció, perquè el desencontre entre UM9 i el govern ve de lluny, sobretot quan hi ha sobre la taula temes de política nacional encara es posa més de manifest, però en concret amb aquesta moció no sé si, evidentment, tothom tenia els seus arguments, però semblava com si podia ser una oportunitat perquè aquesta fos una moció aprovada per tothom, amb el consens de tothom, excepte el Partit Popular, que va abandonar el ple, però que en qualsevol cas el PSC estava a punt, o com a mínim això és el que va anunciar, que donaria suport a aquesta moció en contra de la criminalització dels CDRs, però al final va haver aquell debat dialèctic que va fer que el PSC finalment s'abstingués. No sé si és una oportunitat perduda per trobar aquesta afinitat. Bé, nosaltres al final es tracta de que cadascú es posicioni en funció d'allò que consideri. Sí que el redactat de la moció i tal com la vam presentar, pensem nosaltres que l'objectiu era precisament aquest, el d'aconseguir amplis consensos en contra de la repressió i de les campanyes criminalitzadores i que pretenen perseguir la protesta social, en aquest cas amb els CDRs, però que també formen part d'una denúncia global de la situació de regressió i de deriva autoritària i demofòbica de l'estat espanyol. I l'objectiu de la moció era aquest, o sigui, mostrar el suport als comitès de defensa de la República en tant que moviments que estan lluitant per uns objectius que creuen que són legítims i que ho fan per unes vies que entenem, a més que nosaltres ho compartim com a grup municipal els objectius, i que entenem que a més les formes en què ho fan són absolutament legítimes i oportunes. I per tant el que fèiem era denunciar una campanya en contra que té tres potes, la policial, la mediàtica i la judicial, i que pretén desarticular un moviment i perseguir tots aquells que estiguin disposats a plantejar alternatives o formes alternatives de fer les coses. I en aquest sentit el Partit Socialista sí que va fer un joc dialèctic que va expressar que estava d'acord, però va aprofitar la seva exposició per aprofundir més precisament en el relat que porta a la criminalització dels CDR, descrivint un escenari en el que es parla de violència, en el que es parla de persecució de les idees, en el que es parla, però no fent esment del que està fent l'Estat i de la campanya repressiva de l'Estat, sinó com aquests moviments apuntant i sent còmplices de l'assenyalament dels CDRs i del moviment independentista com a responsable de situacions. Va parlar de violència, va parlar de pintades, etc. Nosaltres entenem que això és una continuïtat del mateix discurs que porta les detencions sota acusacions de terrorisme de membres dels CDRs, que ha portat també aquesta onada repressiva que està vivint el conjunt del país. I és per això que vam iniciar una dialèctica, que nosaltres ens alegram que tothom hi volgués donar suport, però el que no enteníem és que s'aprofités l'exposició per aprofundir en aquest discurs. Llavors li vam posar sobre relleu que enteníem que primer de tot el seu grup, abans de poder fer aquestes coses, hauria de ser sincers i admetre que el seu partit ha estat participant d'aquesta campanya repressiva i de la seva promoció, des de discursos parlant de moviments insurreccionals quan feien esment als CDRs, com la col·laboració amb el 155 en tant que també eix central d'aquesta deriva repressiva, com amb una connivència absoluta del Partit Socialista amb tot el que el Partit Popular està fent des del govern de l'Estat. I aquí l'alcaldessa ho va prendre gairebé com una ofensa, i quan era un debat d'idees polítiques i de posicionaments polítics. I va aprofitar com a excusa perfecta per retirar el seu suport a la moció. Després de les paraules de l'alcaldessa Abigail Garrido del PSC, va replicar vostè, que va ser el que va acabar d'enfadar Abigail Garrido. En la seva rèplica, per això, el que, entre cometes, retreia era la resposta d'ella, de l'alcaldessa, o el posicionament del PSC en tot plegat? No, el que dèiem, el que vam intentar rebatre era que possiblement aquesta falta de sinceritat, és a dir, que es digui que s'estava a favor del que la moció proposava
i ho va dir diverses vegades, només parcialment del que la proposició proposava, però que s'aprofiti per fer un discurs que va en contra precisament del que estava denunciant la moció, no? És a dir, no es pot estar en contra de la criminalització dels CDRs i fer un discurs que porti a continuar amb la dinàmica de criminalització i de persecució del moviment independentista. Però això són coses absolutament contradictòries. Més quan el seu partit, les seves sigles, ha col·laborat de forma activa en aquesta campanya repressiva. És una mica el que li vam retreure. No, aquesta era la intenció, és a dir, aquí ja es va iniciar un diàleg en què l'alcaldessa va... A més, és que va agafar... es va inventar coses que deia que havíem dit que no eren certes, és a dir, sí que vam fer esment a moviments que han participat de mobilitzacions conjuntament amb el Partit Socialista, que tenen vinculacions amb moviments feixistes, són coses absolutament contrastades, no inventades, però en cap moment es va acusar el Partit Socialista de ser feixista, ni molt menys, però sí d'haver compartit pancarta a través de la societat civil catalana i de les seves mobilitzacions amb moviments feixistes, i això són coses absolutament contrastades, mobilitzacions en les que hi ha hagut agressions físiques greus, moviments que han participat, entre altres coses, per exemple, en la crema d'un Ateneu a Sarrià, i que enteníem que fer veure que això és equiparable a penjar llaços és absolutament fals, o tallar carreteres o aixecar les barreres de les autopistes. La gravetat del que amb algunes coses s'és molt còmplice i d'altres s'és molt incisiu, i amb la idea aquesta de continuar una campanya de criminalització. Anem a més qüestions, ens en quedem amb això, però em semblava significatiu perquè era una moció que d'alguna manera podia semblar que si s'aprovava conjuntament doncs es podia rebaixar una mica... Malgrat tot es va aprovar i el govern es va abstenir, la resta de forces van donar suport i també aprofitar, perquè ja ho vam fer amb el ple, però també d'agrair, i que entenem que és una mica la línia que hem de seguir, d'aconseguir amplis consensos en aquest sentit, perquè la situació d'excepcionalitat s'ho val. Aquest mateix ple també cal destacar l'aprovació ara ja sí definitiva del projecte de reforma del teatre de les Roquetes, un projecte del que vostès es van abstenir, perquè no és el seu projecte, no? Una mica és el que van argumentar. Sí, nosaltres el que hem exposat, i ja ho venim fent des dels darrers temps, és que nosaltres la reivindicació de la rehabilitació i reobertura del teatre municipal era una reivindicació que, a més, durant molt de temps, pràcticament en solitari, diguéssim, quant a forces polítiques, hem mantingut, i quan el govern del Partit Socialista deia que s'havia de tirar a terra, quan altres formacions polítiques deia que s'havia de tirar a terra, pràcticament vam estar sols durant molt de temps defensant que s'havia de rehabilitar i recuperar el teatre, i per tant, en aquest sentit estem molt contents i satisfets que aquesta reivindicació social, que aquesta reivindicació política per fi sembla que es vagi a concretar. Dit això, el model que finalment s'ha aprovat segurament no és el nostre, ni com s'ha projectat amb els objectius que es persegueix, és a dir, i sobretot els costos que tindrà. Segurament estaríem més, com ja vam explicar, en una línia que anés més a potenciar tot el que fos la participació cultural, la creació cultural, la dinamització cultural del propi municipi, i no tant un gran projecte que ens sembla segurament excessiu. Malgrat tot, és el projecte amb el que hem arribat a un cert consens totes les forces polítiques i entenem que és el que s'haurà tirat endavant. L'altra qüestió és com s'ha portat, no? És a dir, portem molts mesos que al punt de l'aprovació definitiva del projecte de rehabilitació del teatre municipal comença estant en les comissions informatives, falta alguna documentació, i pel camí abans d'arribar al ple, és a dir, en aquests 15 dies que separen les comissions informatives al ple, el govern no acaba retirant perquè no tota la informació, fins a última hora no ens passa el projecte definitiu, ens falten informes, falta molta documentació que un projecte que té l'envergadura econòmica que té, que més de 2 milions, hauria d'exigir una seriositat i una rigorositat i una transparència per part del govern, que en aquest cas també hem trobat a faltar. Malgrat tot, el nostre vot va ser d'abstenció per permetre la seva aprovació, perquè entenem que en el fons és un projecte que creiem que és molt necessari. Si no he entès malament, vostè creu que es queda curt aquest objectiu de que aquest teatre acabi sent com un motor dinamitzador de la cultura, és a dir, més enllà del projecte de l'edifici, dels espectacles que hi puguin... No, és que s'ha fet un gran macroprojecte segurament més gran del que segurament nosaltres necessitàvem si l'objectiu central era revitalitzar i dotar d'un espai per la comunitat, per l'animació cultural, segurament amb un cost menys elevat i una intervenció més de rehabilitació i no gairebé de nova construcció, que és el que es planteja, doncs segurament es podria haver fet. Però en tot cas, repetim, hi ha hagut
cert consens amb que aquest és el projecte en el que tots podem partir de que ja estem d'acord i en aquest sentit doncs, satisfets de que es pugui tirar endavant. Parlem també de plans d'ocupació, que en aquest plenari també se'n va fer referència perquè, en fi, a través d'una modificació pressupostària es finançaran aquests plans d'ocupació gestionats ara a través d'una ONG del tercer sector, d'una entitat del tercer sector, que això suposo que és un canvi de model important. Sí, nosaltres estem absolutament d'acord amb la proposta que se'ns feia, no? Entenem que no tant en l'externalització pròpiament a través, el que passa que com és a través d'una entitat del tercer sector, doncs hi estem bastant d'acord com a fórmula alternativa, sempre hem defensat la necessitat de la recuperació de la gestió pública, però en aquest cas entenem que la idea, o sigui, la proposta que es fa de redibuixar com es gestionen els plans d'ocupació, ens estem absolutament d'acord, i si això implica haver de fer-ho a través d'una entitat del tercer sector, que segurament té un projecte, uns fins socials que es corresponen molt amb el que com a Ajuntament creiem que és el que s'ha de fer, doncs coincidim molt. Ara bé, torna a passar el mateix, es fa amb una modificació de pressupost, amb falta de documentació, sense els informes pertinents dels serveis econòmics de la casa, és a dir, el govern, inclús quan té alguna bona idea, com en aquest cas, o es presenta alguna bona proposta amb la que nosaltres hi treballem, hi participem, i estem d'acord, i manifestem la nostra voluntat de votar-hi a favor, ens trobem que amb la gestió, que és pròpiament allò que és responsabilitat única del govern, les coses es perden i no es fan en les condicions mínimes perquè puguin ser. Malgrat tot, en aquest sentit, també vam fer un posicionament de permetre la seva aprovació, quan segurament podríem haver forçat a que es tombés i que el govern hagués de presentar-ho d'una forma diferent, però vam entendre que era prioritari permetre que això s'aprovés per tal de poder engegar-ho, perquè també hi ha uns terminis, que no pas votar-ho en contra i tombar-ho. Ara, doncs, aquests plans d'ocupació els gestionarà aquesta entitat sense afany de lucre. Fins ara, però, els plans d'ocupació que s'han fet en els darrers anys, diria que el model ha estat l'encertat, més enllà de la gestió, és a dir, han donat els resultats que s'esperaven? Bé, segurament hi ha un problema general amb els plans d'ocupació, que a vegades es conceben com una política estructural d'ocupació i segurament no compleixen amb tots els requisits, sinó al final acaben sent un pedaç que serveix per una temporalitat, per un perfil determinat de persones que estan en situacions de gravetat, que evidentment els donen una sortida durant un temps, però que un cop acaben la durada, els 6 mesos dels plans d'ocupació, no tenen la continuïtat. Precisament aquest canvi de model el que intenta fer és un treball previ i un treball posterior, de forma que aquests plans d'ocupació siguin molt més útils i serveixin per transformar situacions a llarg recorregut. El que s'ha fet fins ara segurament és el que s'ha vingut fent a tot arreu i més val tard que mai que es vagi canviant. També és cert que fins ara es portaven segurament des dels propis tècnics de l'Ajuntament i no n'hi havia prous, perquè el Departament d'Ocupació no és un departament que vagi sobrat de personal ni segurament jo crec que no hi hauria prou disponibilitat per tirar-los endavant en condicions, i per això també s'ha de buscar un suport extern que permeti fer-ho. Ara que parlàvem d'això, recordo que també quan es parlava de la liquidació, de la desaparició de Garraf Promocions, també es deia de qui gestionaria tota la borsa d'aquell habitatge, i també ja es parlava d'una entitat. Sí, això ja ho està fent una fundació que era Habitat 3, que això ja és un treball que es va fer a les acaballes de la darrera legislatura, en el moment en què al govern hi havia Unitat Municipal Nou i Convergència i Unió, de buscar un suport extern, donat que no hi havia el personal ni les possibilitats de contractar en la pròpia casa, doncs una fundació del tercer sector que fos, en aquest sentit ho està fent Habitat 3, que és una fundació vinculada a la taula del tercer sector, per tant una organització que té uns fins socials claríssims que segurament coincideixen amb les voluntats que des d'un ajuntament es puguin tirar endavant. I en aquest sentit és qui gestiona els habitatges, el parc d'habitatge social, el reduït parc d'habitatge social, però que com a mínim es fa amb aquests criteris i amb aquestes fins que en les etapes en què això se n'encarregava Garraf Promocions va acabar fent-ho que no ho feia ningú, i que evidentment això és molt pitjor. Un parc d'habitatge reduït, com diu vostè, però que teòricament ara s'ha d'ampliar
amb aquesta política d'habitatge que contempla, no, o té 1 milió d'euros per adquirir nou habitatge. Parlem de política d'habitatge, doncs? Sí, parlem d'anuncis o de coses que s'estiguin fent de veritat? Perquè aquest, com a organització, com a grup municipal, és un dels grans retrets que li fem al govern, que una cosa és el que s'anuncia i una altra cosa és el que s'està fent, no? És a dir, està molt bé que s'anunciï el 1 milió d'euros, però això s'ha anunciat diverses vegades, però encara no s'ha materialitzat. Nosaltres hem exigit diverses vegades, si tenim el 1 milió d'euros, no entenem per què hem d'anar a aplaçar la seva utilització. Ja potser s'hauria d'haver fet servir fa 2 anys, no ara, no? En aquest cas pel tanteig i retracte com a forma de compra d'habitatge per augmentar el parc d'habitatge. Igual ha passat amb la finalització de l'escala que va quedar pendent de Garraf Promocions, de la nefasta gestió que es va fer en el seu moment de Garraf Promocions. Hi ha una escala que va quedar per acabar, finalment hi ha els diners per fer-ho i s'ha trigat 3 anys en fer el projecte per finalitzar-ho, en fi, encara estem... Vull dir que amb aquest govern s'anuncien moltes coses, tindrem molt habitatge parc social, és a dir, s'augmentarà el parc d'habitatge social, però això s'ha anunciat, però que s'hagi materialitzat encara no? I per tant nosaltres fem una gran crítica, més amb una qüestió de la urgència que és l'habitatge, que s'utilitzi d'aquesta forma publicitària mediàtica, a nosaltres ens sembla un horror i ja ho hem vingut denunciant moltes vegades. Primer s'hauria de lligar, s'hauria de consensuar amb les formes, s'hauria de desenvolupar i en tot cas després, si cal, també amb els resultats de tot això es pugui posar sobre la taula. Però la lentitud que vostè sempre denuncien en matèria de política d'habitatge, a què l'atribueixen? Suposo que vostès parlen també amb el govern, no sé quins arguments donen, si és un tema administratiu o, segons vostès, falta voluntat per... Hi ha falta de voluntat, hi ha falta d'idees, hi ha incapacitat pròpia de que no se'n surten, i això, per exemple, en el ple, fa un parell de plens, el mateix govern deia som els que som i no donem per més, i aquí va acabar reconeixent que no podien assumir més feina que la que estaven tirant endavant. I també hi ha una incapacitat de gestionar tot plegat, no? Segurament tenint un bon cos de treballadors, tenint una bona plantilla, hi ha d'haver-hi una direcció que engresqui, que incentivi a treballar, que fixi objectius i que procuri que es vagin tirar endavant, i això és tot el que es troba a faltar. Dit això, també hi ha una utilització amb fins molt mediàtic electoralistes de les coses, i llavors en lloc d'aprovar-se la modificació de pressupost per incorporar fa un any, doncs s'espera el següent pla de reactivació perquè així podrem presentar en cada... Bueno, hi ha una utilització que el govern creu que és que li pugui convenir més des d'un fins partidistes. També ja ho posem sobre la taula, el que s'aprovi a partir d'ara, en aquest últim any que queda de legislatura, moltes d'aquestes coses costarà de creure que no tinguin més que un fin que omplir un titular, però que siguin executables difícilment. I haurem de veure si el següent govern li pot donar continuïtat o no al que ara s'aprovi. Ens queden 8 minutets d'entrevista. Parlem també de promoció econòmica i parlem d'aquest nou projecte per a l'autòdrom de Terramar, un projecte que coneixíem poc després que sapiguéssim també que Decathlon finalment es feia enrere en la seva aposta per fer un parc esportiu a Sant Pere de Ribes. Confien vostès en aquest projecte, en l'autòdrom? I com deia, no és el primer projecte que arriba per aquest espai emblemàtic. Primer que és un espai que ha tingut molts projectes pel camí, i segurament venint de com ha anat tota la qüestió del Decathlon serem molt curosos d'anticipar qualsevol cosa. Si això realment tira endavant i es materialitza, hi ha una proposta ferma sobre la taula, llavors ja l'estudiarem i opinarem, perquè si no, mentrestant, és generar expectatives sobre coses que segurament tampoc tenen una concreció en lo real. Veurem després si s'adequa al model de promoció econòmica que nosaltres creiem i generació d'ocupació, també el model ecològic sostenible que entenem que ha de tenir i el model cultural social que volem pel municipi. I tot això ja hi participarem. Però de moment és un anunci que s'ha fet. Però no l'hem vist, el projecte. Hem vist coses del projecte, però tot això està en un punt perquè implica inversions de volum, implica modificacions. Veurem si tot això avança, si ho podem anar valorant. Però ja et dic, després de l'experiència amb el Decathlon, precisament, ens guardarem prou d'opinar de segons què si les coses no tenen una concreció. I va sorprendre per això, el tema de Decathlon, que finalment es fessin enrere. Ho dic pensant també que vostès
En realitat no, perquè ja s'havien fet enrere en en diverses ocasions i al final l'empresa ha jugat les seves cartes amb els seus objectius i suposo que quan li ha interessat doncs ha dit que sí, quan ja no li ha interessat doncs ha dit que no, també haurà jugat com a opció publicitària. No? En realitat al final no ens ha sorprès gaire que es retiressin, no? perquè realment si des del 2009 això havia començat, si l'empresa ho volia tirar endavant ho hagués aconseguit molt abans. No? I fent donar llargues dels darrers 2 o 3 anys doncs ja responia més a que hi havia un replantejament segurament per part de l'empresa que no pas a una voluntat ferma. No? Tomàs Carandell, deixi'm preguntar-li també per l'Institut Xaloc, per l'edifici definitiu, el posicionament de Unitat Municipal Nou ja el coneixem, no sé si tenen més informació, més dades. No, per part del govern hi ha el silenci com a... els darrers dies? No, el silenci com a resposta. Nosaltres ja hem dit que entenem que s'ha de recuperar la idea inicial de que el Xaloc ha d'anar al seu lloc, i el seu lloc era doncs, en el primer espai al costat d'on està ubicat ara de forma provisional, al Parc Central, i per tant entenem que és allà perquè tots els arguments ho refermen, perquè és el millor lloc i és on en el seu moment també, quan es va planificar urbanísticament, es va decidir que havia d'anar. I entenem que aquest és l'objectiu. Si algú altre vol plantejar una altra opció, doncs obrim un debat i que es pugui fer en condicions i amb els estudis necessaris per poder-ho realitzar. I aquest debat hauria de situar-se en el marc de la comunitat educativa, diguéssim, del municipi, perquè diria que el govern, l'última vegada que em va parlar, la seva proposta anava per aquí, per dir, obrim el debat en el marc dels consells propis que tenen a veure amb la... També, entenem que hauria de ser en tots els espais, però que sigui amb propostes clares de què és el que es vol fer, de què és el que proposa el govern com a contraproposta i que puguem debatre en igualtat de condicions. No? Ens queden també això, ara hi ha 4 o 5 minutets de sessió plenària. UM9 veig que també ja ha començat a pensar en les municipals del 2019, no? De fet, fa cosa d'un mes ja hem celebrat alguna assemblea. Sí, ja hem començat a treballar amb algun document. Un treball més de fons, no tant només vistes en les eleccions, sinó en tot el conjunt de la conjuntura política municipal i nacional actual, per veure com anem treballant amb aquest horitzó també de lluny del 2019, i en aquest sentit sí que hem començat el debat intern de configuració d'una proposta política per poder anar treballant, perquè entenem que per poder anar-hi en les condicions també s'ha de fer amb els tempos i amb els temps necessaris, perquè a més entenem que estem davant d'una situació que se'ns ofereixen i se'ns obren un seguit d'oportunitats i que haurem de saber, no només com a unitat municipal nou, sinó aquell conjunt de forces que entenguin que és el moment de presentar una alternativa al Partit Socialista i a la política que s'ha vingut desenvolupant en els darrers anys, doncs haurem de treballar per conformar-la i per construir-la. No? Forces polítiques, forces socials, sectors, és a dir, tots aquells que considerin que és el moment d'armar també una alternativa al govern del Partit Socialista i aquells que el puguin acompanyar, perquè segurament en les properes eleccions municipals també hi haurà noves forces que es presentin i que puguin acompanyar també el Partit Socialista en aquests dies. Ara, quan deia oportunitats, a què es referia per això exactament? Oportunitats polítiques per sumar... Les eleccions són una oportunitat de configurar unes noves aliances i noves forces que permetin estructurar això, una proposta política que pugui donar resposta a aquestes diferents necessitats, tant a nivell municipal com a nivell nacional, d'estructurar i de conformar un ajuntament que possibiliti la millora de les condicions de vida de la ciutadania del municipi, que al final és l'objectiu central, no? Centrar en el benestar de les persones del nostre municipi tots els esforços. Però per això cal també conformar una proposta política que sigui majoritària amb capacitat de governar, i això impliqui construir tot això, tot aquest procés. I per això comencem a engegar, també en breu farem una presentació pública d'una mica quina és la nostra proposta el 4 de maig i aquí també convidem a la ciutadania que puguin participar perquè obrim també aquesta proposta per anar-la treballant. Aquesta proposta, per això, té algun eix, alguna novetat tangible, diguéssim? Nosaltres l'hem estructurat més o menys, i en termes inicials, amb l'obertura d'un debat, ja dic, com és una proposta també a llançar a forces polítiques, a forces socials, al conjunt de la ciutadania, sí que estem treballant sobre 3 eixos. El primer seria entorn al municipi, és la necessitat de posar la vida de les persones al centre de l'acció,
I això vol dir que preocupar-nos per el seu benestar, per el seu ha de ser l'eix transversal en tot el desenvolupament programàtic, és a dir, en tot allò que fem hem de pensar que el centre és la vida de les persones. Un segon eix, que és la implicació en el que està passant a nivell nacional, el suport a la defensa del moviment republicà, però també un posicionament clar enfront de la dinàmica repressiva, autoritària, regressiva de l'Estat. I un tercer és la defensa de promoure o possibilitar una estructura administrativa i institucional que doni resposta a la realitat territorial del municipi, a totes les seves necessitats, dels seus nuclis de població, etc. I aquests tres eixos una mica són els que estructuren la nostra proposta política, que ja anirem una mica desgranant i que estem en debat i que a més convidem altres forces polítiques a poder participar-hi de la seva confecció. Molt bé, doncs deixem aquí només apuntats aquests tres grans eixos, que si no després a la presentació, recordem-ho, divendres em deia, no? Divendres 4 de maig. 4 de maig, aquest divendres... Està per acabar de confirmar, però l'horari i això... Perfecte, doncs Tomàs Garandell, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, ho hem de deixar aquí, i fins a la propera, i ens veiem, en tot cas, divendres, també. Moltes gràcies a vosaltres. Fins a la propera. Tots vostès també, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més a la sessió plenària. Nosaltres tornem dilluns que ve aquí per seguir l'actualitat política de la comarca del Garraf i també molt pendents del que pugui passar a la capital d'aquesta comarca, del que pugui passar a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, a veure si hi haurà o no nou govern. Ens veiem dilluns que ve. Gràcies per la seva atenció. Bona setmana.